I passem ara a una qüestió que està relacionada d'alguna manera amb la sostenibilitat. Ens referim al problema de la vivenda. L'Ajuntament de Torrent va sortejar ahir 18 vivendes de protecció oficial entre 1.300 veïns. Les vivendes estan ubicades en la zona del Parc Central i costen entre 60.000 euros i 160.000. Els agraciats ho van celebrar com si els haguera tocat, lògicament, la loteria. L'Ajuntament de Torrent va celebrar ahir la seva particular loteria de cap d'any. 1.300 veïns van participar en el sorteig de 18 vivendes de protecció oficial. Es tracta de pisos d'entre 1 i 3 habitacions, amb plaça de garatge i traster, que estan ubicats en la zona del Parc Central. Els agraciats no van poder contindre l'alegria. Los Reyes Magos atrasados. ¿Qué le ha tocado? ¿Un piso de...? Pues ya no lo sé lo que me ha tocado, chica. Sé que han dicho mi número y mi nombre de mi hijo. 3.914, no me se olvida ya. Ya me quería independizar y conforme está esto, pues está difícil, la verdad. ¿Qué dormitorio? De 3 dormitorios. O sea, que... Genial. Ahora ya, pues, a esperar ya. I és que amb els temps que corren, poder accedir a una PPO pot tindre més valor que heretar un bagul ple d'or i diamants.